Bé, la doctora Anna Esteve l'any passat també va ser premiada, en aquell cas amb el tercer premi, però no va poder ser amb nosaltres. Aquest any sí que la tenim i ens farà una presentació del treball que ha fet que guanyi el primer premi. El nom del treball, bé, ja l'ha explicat, abordatge genòmic personalitzat per a la identificació de la causa molecular en pacients amb distròfies hereditàries de retina. Un títol maco, no? Què us sembla? Fàcil. Doncs ara el presentarà. És el moment que ens faci la presentació del seu projecte guanyador. Endavant. Endavant. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a tots per ser aquí i gràcies sobretot a Retina Catalunya, a la Fundació ONCE i a Vidon Zegara per aquest premi. El títol és molt llarg, però bàsicament m'ha anat molt bé la xerrada de la doctora Pomares i la doctora Burés perquè se centra justament en aquest primer pas, en trobar la causa genètica dels pacients per tal de poder aplicar aquestes teràpies després. I jo soc l'Anna, soc assessora genètica de la unitat de distròfies hereditàries de la retina compartida entre l'Hospital de Bellvitge i l'Hospital Sant Joan de Déu i formo part de l'equip de genètica de l'Hospital de Bellvitge. I com veieu, aquesta és la portada de la meva tesi doctoral. Jo ara ja l'he defensat, així que ànims, Marina, que queda poc. I va ser una obra d'art feta per un pacient i soci de Retina Catalunya, en Pep Capdaigua, que m'ha acompanyat avui aquí i a qui li estic molt agraïda, perquè crec que mostra molt bé el sentit i el motiu de la meva investigació, que va ser motivada justament pels pacients que veig cada dia a consulta. Així que moltes gràcies, Pep. Bé, aquesta és una mica la taula de continguts. Intentaré ser breu, sobretot pel que fa a la introducció, que no cal que us presenti aquestes malalties. Però com sabeu, les distròfies hereditàries de la retina és un grup molt heterogeni i aquest és el principal repte per abordar-les. Normalment són malalties monogèniques, fet que implica que estan causades per un únic gen, i afecten principalment la retina, tot i que poden afectar òrgans adjacents o altres sistemes del nostre cos, com bé sabeu. Tot i que es consideren individualment malalties minoritàries, i d'aquí el problema en finançament i així, globalment representen la primera causa de ceguesa d'origen genètic i afecten globalment a 1 de cada 3.000 individus, aproximadament. Es caracteritzen per ser malalties cròniques, progressives i sense tractament curatiu, tot i l'aprovació que hem parlat avui de Luxturna, hem vist que no és un tractament curatiu com a tal, sinó que simplement ens para la progressió d'aquesta malaltia, però no ens la reverteix. I com bé sabeu, molt millor vosaltres que jo, genera un alt impacte en la qualitat de vida dels pacients que les pateixen. Com a mode resum i molt esquemàtic, perquè la doctora Pomares ja s'ha estès en aquest àmbit, s'han associat més de 400 gens a aquestes malalties i una de les característiques principals i el repte més difícil que presenta en quant a l'estudi genètic, que és el que es centra en la meva recerca, és aquesta gran heterogeneïtat genètica, és a dir, que un mateix gen pot causar moltes malalties diferents dins del terme global de distròfia hereditària de la retina. Un mateix gen pot causar una retinosi pigmentària, pot causar una malaltia de Stargardt, pot causar una distròfia macular i diferents fenotips, és a dir, diferents clíniques, la retinosi pigmentària, la malaltia de Stargardt, així poden ser causades per gens molt diferents també. O sigui, aquí està el que a vegades trobar un gen que sembla que explica la clínica del pacient podria no ser la causa perquè pot causar molts diferents. Llavors aquí està el que comentaven abans les doctores de trobar bé la variant per poder després aplicar aquestes teràpies. Bé, el diagnòstic d'una distròfia hereditària de la retina, com bé sabeu, es basa en una part clínica on es fan moltíssimes proves que som conscients que són molt feixugues pels pacients. Es fa una primera anamnesi on es recullen tots els antecedents mèdics i familiars, es dibuixa aquest arbre genealògic per veure si hi ha altres antecedents a la família rellevants o que ens puguin guiar una mica a l'hora de fer aquest estudi genètic. Hi ha aquesta exploració oftalmològica, que és una bateria de proves que
de ben segur esteu molt acostumats i sé que són molt feixugues, i després en els casos en què se sospiti que hi ha una entitat sindròmica també es faria una exploració sistèmica per tal de descartar malaltia en altres òrgans. Aquí s'arribaria a un diagnòstic clínic preliminar, i dic preliminar perquè no és fins que fem aquest estudi genètic que acabarem de tenir un diagnòstic complet, perquè moltes vegades pensem una cosa i l'estudi genètic després ens acaba revelant una altra. Això pot ser depenent a quin estadi de la malaltia es trobi aquest pacient, que a vegades poden simular diferents entitats, per el que us deia, per aquest alt solapament que existeix i aquesta alta heterogeneïtat, tant clínica com genètica. Aquest estudi genètic ens permetrà establir un diagnòstic molecular i, com bé han dit les doctores en la seva xerrada, és molt important aquest diagnòstic molecular, sobretot per poder oferir un assessorament genètic preconcepcional i familiar a aquest pacient, però no només al pacient, no només al pacient que té la malaltia, sinó també a tots els seus familiars que potser no han desenvolupat la malaltia però podrien ser portadors i per tant transmissors d'aquesta malaltia a altres generacions. Us he posat aquí perquè us feu una idea d'un dels dos gens més freqüentment alterats en aquestes malalties, que són la BCA4 i l'UIS2A, i que en població espanyola 1 de cada 40 de nosaltres som portadors de variants genètiques en el gen ABCA4 sense saber-ho. Aquesta paraula que a vegades utilitzem, que a mi no m'agrada molt, però és la mutació, jo sempre em referiré com a una variant patogènica o una variant genètica, però al final tenen la mateixa connotació, és que està alterant la funció d'aquest gen. I amb el gen UIS2A, 1 de cada 70 aproximadament són portadors. Per tant, molt important identificar no només la causa genètica en aquesta família, sinó els portadors d'aquestes malalties, per tal d'evitar la transmissió de la mateixa. En segon lloc, com bé han explicat les doctores, ens permetrà oferir tots aquests tractaments, ja siguin tractaments, aquestes ajudes de baixa visió, ja siguin tractaments més sistèmics, perquè a vegades potser gràcies a l'estudi genètic descobrim que aquell pacient té afectació en altres òrgans i per tant podem derivar el pacient a nefrologia, si així ho requereix, a neurologia, i tractar malalties que potser han passat desapercebudes o han estat infradiagnosticades. I en tercer lloc, i el que s'ha parlat molt avui, són les opcions terapèutiques i els assajos clínics. Moltes d'aquestes teràpies, com heu vist, no hi ha aquest accés si no se sap i si no es coneix la causa genètica, i aquí és una mica on se centrava el principal objectiu de la nostra recerca, trobar aquesta causa genètica. Hi ha 39 assajos clínics en curs a dia d'avui i per tots ells, com ens han explicat les doctores, és necessari conèixer quin és el gen alterat. I per últim, oferir un suport psicosocial personalitzat. El fet de conèixer el gen a vegades ens pot oferir més informació del pronòstic, d'això de com estaran afectats altres familiars, i ens dona més informació personalitzada per poder oferir al pacient. Bé, la taxa diagnòstica, el rendiment de l'estudi genètic a dia d'avui se situa aproximadament en un 60%, és a dir, de cada 100 casos als que els oferim un estudi genètic, 100 casos amb una distròfia hereditària de la retina coneguda, només el 60% d'aquests pacients tindrà una resposta, un estudi genètic positiu. Fet que deixa un 40% dels pacients sense resposta i, per tant, els talla l'accés a totes aquestes opcions que us acabo de presentar. Una mica d'aquí naixia la motivació d'aquesta recerca i vam hipotetitzar els 3 punts on creiem que l'estudi genètic estava fallant. Per no expandir-me molt i fer-ho molt resumit, una podria ser les limitacions tècniques, la pròpia tècnica que estàvem utilitzant, que no era capaç de detectar certes variants genètiques. La segona limitació era més d'un tema d'interpretació. Quan parlem de malalties minoritàries, un dels principals problemes és que potser aquella variant genètica no la té ningú més en el món o només molts pocs casos i no tenim evidències de quin efecte té aquella variant i, per tant, moltes vegades trobem alteracions genètiques que no sabem quin efecte tindran. I, per últim, les limitacions de coneixement. Com ens deia la doctora Pomares, cada any es descobreixen nous gens i, per tant, si hem fet un estudi genètic potser l'any 2020 i el gen causant en aquella família es descobreix el 2021, doncs evidentment ens estarem perdent aquest coneixement i no podrem trobar la causa en aquella família.
D'aquí neix una mica l'aplicació d'aquest abordatge personalitzat, veure en cada cas que teníem davant quina era la limitació i intentar abordar-la i superar-la, amb l'objectiu últim de millorar el rendiment diagnòstic en aquestes patologies per tal de permetre que els pacients tinguessin accés a totes aquestes opcions, tant reproductives com terapèutiques. La nostra cohort és una cohort adulta, ja que l'Hospital de Bellvitge és un hospital d'adult i per tant disposàvem de 677 adults caracteritzats amb una distròfia hereditària de la retina, dels quals 597 tenien fet un estudi genètic i d'aquests ja teníem resolts 376 casos, cosa que correspon aproximadament a un 60% que ja està reportat a la literatura i per tant tenim un rendiment diagnòstic bastant actualitzat i en línia amb les publicacions. Però fet que deixava 221 pacients sense aquesta resposta. D'aquí vam seleccionar 101 casos i són en els que em basaré per fer la meva investigació. Aquí intentaré passar una mica ràpid perquè soc conscient que és una mica tècnic, però bàsicament es van com classificar els pacients en 4 etapes diferents en funció de quin resultat preliminar, de quin resultat disposàvem. Disposàvem de pacients que sí que teníem una clínica compatible amb una variant genètica que havíem trobat però que no teníem prou evidències per dir que realment allò era la causa, i en aquests casos es va revisar tota l'evidència i veure què més es podia fer. Teníem casos en els que no havíem trobat res en el primer estudi genètic i per tant vam dir, abans de fer una tècnica més novedosa, anem a tornar a estudiar aquest pacient amb el coneixement actual, tots aquells casos que us deia, de que potser el gen s'havia descobert anys després que es fes aquest estudi genètic inicial. Casos en els que teníem una sospita molt clara de gens concrets, com és el gen ABCA4 o RPGR, que sabem que les tècniques que utilitzem actualment presenten limitacions per trobar variants en aquests gens, i aquí vam fer un panell personalitzat, que és a dir, és un estudi genètic que anés a buscar justament aquestes variants que a vegades se'ns amaguen i que no les trobem en els estudis genètics inicials. I per últim, en els casos que cap d'aquestes opcions ens havia donat resposta, sí que aplicàvem un genoma, que és una tècnica més actualitzada i més potent que permet llegir moltes més parts del genoma. Això que ens explicava la doctora Pomares, que tenim els axons i els introns, que són com els espais entre aquestes paraules, doncs ens permet llegir totes aquestes frases. En tots aquests casos vam fer estudis de segregació familiar per veure com estaven col·locades les variants i estudis funcionals per veure les seves evidències. I una mica per fer-vos 5 cèntims dels resultats que hem obtingut, aquest és un primer cas on el que teníem era un pacient de sexe masculí de 51 anys amb una distròfia de cons bastons i estava ja com resolt, diguéssim, amb una variant de significat incert en un gen concret. És a dir, ens quadrava molt la clínica, però no ens faltaven evidències per dir que això realment era la causa. En els primers estudis vam veure que realment aquesta no podia ser la causa perquè justament el seu germà, el qual era més gran, era portador d'aquesta variant i no presentava la malaltia. Això us deia que qualsevol gen pot causar qualsevol de les distròfies hereditàries de la retina i a vegades ens deixem emportar una mica per trobar alguna cosa en aquest estudi genètic. Per tant, en aquest cas es va tornar a reanalitzar les dades del pacient, ja que vam descartar aquesta primera causa, i vam trobar 2 variants en un gen anomenat TULP1 i vam trobar una variant que sabíem que segur que afectava a la proteïna, això que ens explicava abans la doctora Pomares dels efectes de les variants genètiques a nivell de proteïna, sabíem clar que li provocava un canvi, però un altre que, això que us deia, que teníem una evidència limitada i per tant estava classificada com una variant de significat incert. En aquesta variant vam intentar dissenyar un estudi funcional. Els estudis funcionals simplement ens permeten demostrar en el laboratori l'efecte que tindrà aquesta variant genètica a la cèl·lula. En primer lloc vam fer un estudi de segregació familiar, que això també són evidències que ens permeten confirmar que realment les variants genètiques estan a còpies diferents del gen i que per tant cap de les 2 còpies del gen està funcionant.
i en segon lloc, com us deia, faríem aquest estudi funcional. El que ens estaven dient els predictors bioinformàtics és que aquesta variant ens provocava la pèrdua d'un axó, d'una capseta, d'una paraula d'aquestes que ens comentava la doctora Pomares, o un trosset d'aquestes paraules i que per tant no interpretava bé la proteïna final. Però això només era una predicció i per tant ho havíem de demostrar a laboratori. El problema que ens trobem quan volem demostrar l'efecte de les variants genètiques a la retina és que la majoria d'aquests gens, com explicaven abans, tenen una expressió única i exclusiva en retina. Per tant, no podem obtenir sang del pacient per veure què està passant. Llavors, hem de buscar estratègies alternatives i aquí neixen una mica unes estructures que es diuen minigens que permeten reproduir al laboratori el que creiem que passa a la retina. Es van fer servir aquestes estructures per demostrar justament que això estava passant i que perdíem aquest axó 8 i gràcies a això vam poder resoldre el cas. Una mica aquest cas exemplifica tots els passos que s'han de seguir per poder arribar a un estudi genètic concloent en alguns casos. Altres casos, com us deia, per exemple, amb el gen ABCA4, que sabem que un 11% de les variants genètiques passen en aquestes capsetes que uneixen les paraules, en aquests espais, sabem que la majoria d'estudis genètics que apliquem de forma assistencial no llegeixen aquestes lletres i per tant aquí tenim una limitació important i per tant vam dissenyar justament un estudi genètic que ens permetés llegir aquesta part del mig que no estàvem llegint amb l'estudi inicial. I el vam aplicar a tots aquells casos que tenien, per exemple, un diagnòstic de Stargardt i només una variant a la BCA4 per intentar trobar aquesta segona variant. Això ens va permetre també resoldre un número de casos i poder trobar aquesta segona variant. I hi havia casos, com el cas d'aquest noi de 19 anys de retinosi pigmentària, on pensàvem que justament tenia una variant ABCA4, que l'altra còpia podria tenir una variant que es diu aquesta intrònica profunda, en aquestes zones que no llegim bé, però que a vegades no era així i seguíem sense resposta. Com us he comentat al principi, 1 de cada 70 de nosaltres som portadors de variants en ABCA4 i a vegades això despista una mica amb l'estudi genètic perquè pots trobar simplement portadors i que aquesta no sigui la causa de la seva patologia. En aquest cas concret va ser crucial el treball multidisciplinari amb els oftalmòlegs de la unitat perquè la clínica del pacient els va suggerir un gen molt concret que és l'RPGR i van sospitar molt amb aquest gen. Aquest gen presenta una dificultat afegida i és que té una zona del gen que és altament repetitiva i costa molt de llegir. És com si tinguéssim moltes paraules moltes vegades repetides i per tant a vegades la tècnica que utilitzem se salta errors en aquesta seqüència altament repetitiva. Per tant aquí vam dissenyar així com es veuria una mica el nostre genoma i totes les sondes que posem per intentar llegir aquestes lletres i com veieu hi ha clarament una zona que no està coberta, que no tenim sondes, per tant qualsevol alteració genètica que passi en aquest forat no l'estarem veient. Llavors es va intentar dissenyar un panell personalitzat que cobrís de la millor manera possible aquesta regió altament repetitiva i poder identificar així casos com els d'aquest noi que ara es podria beneficiar d'aquest assaig clínic que ja està en fase 2-3 i que fins ara no podia optar. Altres casos, com us deia, ja quan no trobàvem la causa en cap dels abordatges inicials, aplicàvem el genoma i vam poder identificar variants, com en aquest cas, de l'ull d'ossa, que sabem que també estan en regions intròniques i ocultes en el primer estudi que es va fer, fet que va permetre que aquests pacients, per exemple, de 25 i 28 anys, accedissin a un assaig clínic que estan reclutant pacients actualment i que actualment justament tenen aquest assaig en concret no és només gen dependent, sinó que ja és variant dependent i les variants genètiques han d'estar situades en un axó concret perquè l'assaig tingui resposta i els hi va obrir aquesta porta. I per últim vam trobar a vegades quan hi ha grans canvis estructurals en el genoma o canvis petits però en seqüències concretes no les podem trobar tampoc i el genoma té un millor abast i una millor eficiència i ens va permetre resoldre altres casos.
Al final partíem d'aquesta cohort inicial de 221 casos, dels quals vam seleccionar 101. Això va ser bàsicament per la disponibilitat de l'estudi genètic i la disponibilitat dels pacients de venir a consulta i de poder participar en aquest estudi. I d'aquests vam resoldre 49 casos, fet que correspon a un 48,5% de rendiment. I això, si ho comparem amb el que està descrit a la literatura quan apliquen una tècnica de millor abast, com és el genoma, que us he presentat, només aconsegueixen un rendiment diagnòstic al voltant del 13%. Nosaltres hem aconseguit aquest alt percentatge perquè hem aplicat tecnologies diferents i individualitzades i personalitzades a cada cas. Llavors creiem que el fet de personalitzar quin estudi genètic estem fent en cada cas té molt més valor que no pas aplicar una tecnologia molt més cara i de més ampli abast, perquè a vegades la informació està allà, simplement s'ha d'interpretar correctament o s'ha de tornar a llegir amb unes ulleres diferents per interpretar-la millor. Vam dissenyar un protocol diagnòstic perquè qualsevol altre hospital pugui seguir les nostres recomanacions amb el que ens hem anat trobant durant tot aquest procés i és molt tècnic, però recomanem certs estudis genètics en certs estadis i en funció dels resultats d'aquest estudi genètic recomanem diferents criteris a seguir perquè els altres hospitals puguin utilitzar-ho com a guia. Tota aquesta recerca ha culminat en la publicació de 3 articles diferents i us els mostro aquí com a mostra, però el més important va ser el tercer article on es recull tots els resultats obtinguts i que es va publicar a la revista Nature i estem molt contents. I bé, només agrair a tots per l'atenció i sobretot els premis com aquest que ens han permès fer aquesta recerca i ara ens permetrà continuar-la perquè, com heu vist, encara hi ha molts pacients sense estudi genètic concloent i el nostre objectiu és seguir aquesta línia. I moltes gràcies al meu equip, que sense ells no seria possible. Gràcies. Seria el moment del torn de preguntes. Hola, bon dia. Hola, Anna. Enhorabona pel teu merescut premi. Només volia preguntar-te si quan heu esgotat tota mena de panels i de proves, etc., a nivell nacional existeix el programa Impact Genòmica que coordina l'Àngel Carracedo, la Fundació Galega Xenòmica, i que és per tots aquells casos que no són concloents i que han esgotat totes les vies per donar-los una opció amb l'estudi del genoma complet de veure si es troba el gen. Això ho feu, deriveu o ho feu tot per vosaltres mateixos? Gràcies per la pregunta. El fet que facin un genoma per una tecnologia que es diu short reads és el que nosaltres ja hem aplicat i per tant no es deriven en aquest sentit. Sí que es deriven a altres projectes que fan altres tecnologies com pot ser la lectura de long reads o altres aproximacions que ens podria permetre un rendiment més alt. Però fins al genoma sí que és una aproximació que nosaltres hem arribat i per tant no els derivaríem en aquest sentit, tot i que sí que tenim casos que hem derivat justament al projecte Impact. I altres casos que seguim, hi havia en la gràfica que he mostrat al final, hi havia uns casos que posava parcialment resolts, aquests 23 casos crec que són, i el que sí que estem és en col·laboració amb la Universitat de Barcelona i amb l'Hospital La Fe, intentant trobar més evidències per reclassificar aquestes variants i per resoldre aquests casos que encara els tenim allà encallats i que a vegades és molt difícil demostrar que són la causa. Fent un breu homenatge al Jordi Palà, a qui desitgem una ràpida recuperació. Més preguntes? Hola, Ana, una pregunta.
Considerando esta emergencia de nuevos genes de retinosis pigmentaria y de otros fenotipos oftalmológicos, ¿cada cuánto están planteando ustedes hacer los reanálisis de estudios de exoma o bueno, otros tipos de estudios de secuenciación? Seguim les recomanacions i fem 14 a 18 mesos a nivell assistencial. Sí que és veritat que a nivell d'investigació, que podem una mica personalitzar, si tenim un cas molt concret, com aquest, un ulls d'ossam, un síndrome d'Usher, que sospitem que hi ha aquesta segona variant, no esperem que passin aquests mesos per poder oferir. I ara el que estem fent, amb la nova evidència dels RNUs i del possible efecte, és seleccionar tots aquells casos de retinosi pigmentària i tornar-los a seqüenciar per aquests RNUs. O sigui, quan trobem gens nous, també quan es va publicar el TRHB, que justament té una afectació en cohorts espanyoles, vam reanalitzar tots els casos per a aquest gen, però això ho fem més a la via d'investigació, a nivell assistencial, no tenim els recursos per fer aquests reanàlisis tan seguits i moltes vegades també ens serveix que els pacients acudin a consulta d'aquesta forma anual per poder tornar a rescatar aquests casos i tornar a revisar-nos els casos quan venen a les visites de seguiment. Gràcies. Doncs hem mirat el temps. Aquesta era l'última pregunta. Li donem les gràcies a la doctora Anna Esteve. Li donem les gràcies per la seva feina.